Bisbai Embonat és un antic complexe religiós que es troba dalt de tot d'un turó a la vall de Katmandú. El lloc és també conegut com el Temple dels Micos, ja que hi ha micos considerats sagrats que viuen en les zones de la part nord-est del temple. Els micos són considerats sagrats perquè Manjushri, el bodhisattva de la sabidoria i l'aprenentatge, va anar dalt de tot dels duró on es troba el temple d'Svayamdhunath. Pels tibetans i seguidors del budisme tibetà, en segon lloc solament es troba Budhanath. El lloc té dos punts d'accés, una llarga escala amb 365 graons que condueixen directament a la plataforma principal del temple, que és des del cim del Pujol a l'est, i una carretera de cotxes al voltant del Pujol, del sud a l'entrada sud-oest. Durant l'ascensió es pot gaudir d'una de les formoses panoràmiques de Katmandú, Pashupatinath, Bhaktapur i Patan, així com les serralades muntanyoses que envolten la vall de Katmandú. Segons Svayambhu Purana, tota la vall estava plena, una vegada, amb un enorme llac, del que va créixer un lotus. La vall va arribar a ser coneguda com Svayambhu, que significa autocreació. El nom prové d'una autoexistent flama eterna, sobre la que més tard va ser construïda l'estupa. Sembla ser confirmat per una inscripció en pedra que es troba danyada en el lloc, que indica que el rei Manadeva va ordenar la tasca realitzada el 640 després de Crist. Encara que el lloc és considerat budista, a més és venerat per hindús. Nombrosos seguidors i reis hindús se sap que han pagat el seu tribut al temple, incloent Trapat Malla, el poderós rei de Katmandú, que és responsable de la construcció de l'escala oriental del segle XVII. L'estupa va ser completament renovada al maig del 2010, la primera renovació important en 90 anys i la quinzena en els gairebé 1.500 anys des de que va ser construïda. La cúpula va ser redaurada amb 20 quiles d'or. L'actualització va ser finançada pel centre tibetà Nyingma de Meditació de Califòrnia i va començar el juny de 2008. L'estupa està formada per una cúpula a la base. Per sobre de la cúpula hi ha una estructura cúbica amb els ulls de Buda mirant en les quatre direccions i amb la paraula unitat en el principal dialecte de Nepal. Buda, el despert, contempla tots els éssers que senten, sense excepció, en sublim mirada compassiva i radiant benediccions arreu del món i més enllà, desitjant, amb bondat amorosa, la cessació del sofriment per a tothom.